Amb motiu de l'1 de maig, Dia Internacional del Treball, i del 3 de maig, Dia Mundial de la Llibertat de Premsa, perquè 1984 no arribi mai, cal més periodisme lliure i gens precariodisme. Treball digne per a un periodisme de qualitat. George Orwell va presagiar en la seva novel·la 1984 un món totalitari en el qual tots els moviments de l'individu estan controlats per un gran germà. Òbviament no som en aquest tètric món fictici creat pel gran escriptor britànic, però sí que estem veient com hi ha qui treballa perquè això sigui una realitat i fins i tot, sovint, se'n veuen algunes espurnes preocupants. Vivim alguns episodis que ens ho poden fer arribar a pensar. Com a periodistes tenim el deure de lluitar perquè això no sigui així, per defensar que la ciutadania rebi una informació veraç, contrastada i plural que li permeti ser una persona lliure i prendre decisions més adequades que afecten la seva vida i la de la seva gent més pròxima, a casa, a la feina, al barri o on sigui. Per això només podrà ser si el o la periodista pot treballar lliurement, amb unes condicions laborals que li permetin viure dignament i sense pressions dels poders que voldrien el gran germà de 1984. Per això el Sindicat de Periodistes de Catalunya, Sindicat de Professionals de Comunicació, ens reunim avui a la plaça que Barcelona ha dedicat a George Orwell. Ho fem per commemorar l'1 i el 3 de maig, Dia Internacional del Treball i Dia Mundial de la Llibertat de Premsa, respectivament, que el sindicat sempre hem celebrat conjuntament perquè entenem que es tracta de les dues cares de la mateixa moneda. Un o una periodista precari no pot ser independent i, per tant, no pot garantir el dret a la informació de la ciutadania. És el que diu el nostre eslògan: la nostra precarietat és la teva desinformació. I avui, fer que el periodisme no sigui precari vol dir incorporar el col·lectiu de periodistes a la peça i freelance a la seguretat social. És el col·lectiu més castigat en el periodisme, integrat majoritàriament per dones que no disposen d'una cobertura social digna i equiparable a la resta de professionals de la informació. Per això exigim un any més al govern espanyol i als grups parlamentaris del Congrés dels Diputats que acabin ja amb aquesta infàmia laboral. Fer que el periodisme no sigui precari vol dir també que hi hagi plans d'igualtat a tots els mitjans de comunicació. Vol dir, entre altres coses més, que els i les joves periodistes tinguin expectatives professionals satisfactòries, que no els facin abandonar la professió pels baixos salaris i les llargues jornades laborals. Per nosaltres, fer que els i les periodistes puguin ser independents vol dir que els mitjans han de prioritzar l'interès general de la ciutadania per sobre dels seus propis interessos empresarials i polítics. Vol dir regular el dret a la informació de la ciutadania, començant per aplicar i fer efectiu a Espanya i Catalunya el Reglament Europeu de Llibertat dels Mitjans, EMFA en les seves sigles en anglès. Vol dir fer que els mitjans públics deixin d'estar utilitzats pels governs de torn com a eines de propaganda. I vol dir, entre altres coses més, implementar a Espanya la Directiva Europea Anti-SLAPP per impedir l'assetjament judicial a periodistes crítics i activistes. Perquè el món fictici que va témer George Orwell a 1984 no arribi mai, cal que des del periodisme defensem amb fermesa unes condicions dignes de treball per tal de poder garantir amb els mitjans i amb més força el dret a la informació de la ciutadania, reconegut a l'article 52 de l'Estatut de Catalunya, a l'article 20 de la Constitució espanyola i a l'article 19 de la Declaració Universal de Drets Humans. La nostra precarietat és la teva informació. La nostra seguretat jurídica i laboral és la informació de tots. Junta executiva del Sindicat de Periodistes de Catalunya, Sindicat de Professionals de la Comunicació, plaça George Orwell a Barcelona, 30 d'abril de 2025.